El monument de l'11 de setembre rebia feia poques hores l'escalfor i la llum de la marxa de torxes. A plena llum del dia i en homenatge a la bandera s'hi recolzaven ara les corones de flors. Tots els partits polítics del consistori, a excepció del Partit Popular, van participar a l'ofrena floral. També ho van fer la Coral Cardedeuenca i l'Ajuntament de Cardedeu. Enguany l'ofrena ha mantingut un caire sobri i neutral, coincidint l'acte amb l'inici de campanya electoral. Els partits polítics amb representació al municipi han preferit no fer parlaments per no dotar la intervenció d'un caire partidista. En lloc d'això s'ha fet lectura d'una poesia. Estem ja en campanya electoral i òbviament també és una qüestió que s'havia de cuidar, especialment les formes en el dia d'avui. I en segon lloc, perquè es feia difícil doncs, no fer, en els moments en què estem vivint, un discurs determinat que segurament que cadascú dels que som aquí segurament el faria diferent. Tot i així, els partits polítics presents van manifestar viure la Diada Nacional 2015 amb especial intensitat. Avui ha sigut un acte super festiu, vull dir, com ha estat els altres anys. No és una diada normal, vull dir, és una diada que avui l'hem d'enganxar amb els actes que hi haurà aquesta tarda a la Meridiana, en les quals doncs, hi assistiré, com ho he fet en les darreres vegades, i bueno, esperem que realment doncs, serveixi una mica doncs, per també doncs, arribar una mica al que hem d'arribar, no? Que seria doncs, que realment el poble de Catalunya pugui decidir. No? L'acte d'avui em sembla que este, dels últims que hem fet, el més maco, em sembla, perquè hi ha participat més gent, encara inclús particulars. Veig que ha estat hem fet una poesia molt maca també, que ha estat consensuada entre els grups. Aleshores, per mi perfecte, perfecte. És un espai molt maco i res més. Es prepara una diada que serà molt emocionant per molta gent, en aquest cas des de Convergència hi tenim moltes esperances posades i confiem que bé, que avui sigui la primera passa de tot un camí ara junts per fer una campanya neta i en què tots puguem explicar els beneficis del que volem nosaltres, que és un estat propi. Pinta un acte molt bonic, com cada any, suposo, en els darrers anys, amb ganes. Sí, jo sí que aniré aquesta tarda a la manifestació, bueno, primer a la via, després a la manifestació, amb ganes de que hi hagi molta gent, molta participació. Jo crec que és el punt d'arrencada d'això, d'aquesta diada tan especial que acabarà, sobretot, jo crec que amb moltíssima gent, amb l'acte de la Meridiana. De fet, d'aquí una estona sortiran 13 busos des d'aquest punt mateix i tots ja estem doncs, una mica a l'expectativa d'arrencar cap allà i atendre, doncs, i aquesta manifestació que, bueno, que esperem que sigui històrica i que esperem que sigui l'última, ja, perquè a partir del 27S doncs, comença ja el procés definitiu cap a la independència. En acabar la lectura dels versos proposats des del Festival Poesia a Manta, la Coral Cardedeuenca va entonar uns cants adients per la Diada Nacional. La cobla i l'oro hi sumava el so dels instruments mentre la senyera lluïa a l'avinguda 11 de setembre.